Amics, amigues, bona nit. Benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Avui dijous, com sempre, tenim molts temes damunt de la taula. Alguns ja els adelante que més que interessants. I sobretot, bueno, pues, tindrem l'opinió dels nostres convidats, els que ja passem a conèixer en el dia d'avui. Josep Antoni Carrascosa, secretari de Comissions Obreres. Bona nit, benvingut. Molt bona nit. Gràcies una vegada més per la vostra invitació. Gràcies a vostè, com sempre, per estar així quan el cridem i aportar sempre també aquesta frescura en les seues matisacions. Don Miguel Pérez, periodista, bona nit, com va l'assumpte? Bona nit, bé, disposats així a debatre i a comentar tots els temes d'actualitat. A partir d'ara un poc camaleònic, no? Un ull en la política, l'altre ull en les falles, perquè ja estan ahí. Sí, com sempre, curiosament coincideix els dos comicis i estarem pues, a la guai de tot el que pugui passar, tant en política com en falles, que són... Don Pepe Jus, regidor de platges del Partit Popular, bona nit, benvingut. Hola, bona nit i gràcies per convidar-me a este programa d'avui. Temes molt interessants i pense que alternatius, perquè hi ha cosetes que tendim que explicar a la gran massa social que en este cas ens segueix. Sí, són unes notícies molt productives per a la ciutat, les que s'han donat a lo llarg d'esta setmana i creiem que a lo llarg d'este programa pues, podem aclarir un poquetet per a que tota l'audiència pues, pugui saber exactament totes aquestes notícies de primera magnitud. Moltes gràcies per la seva presència, don Raúl Navarro, Compromís, Més Gandia, bona nit, gràcies com sempre, Raúl. Bona nit, gràcies per convidar-me. Temes interessants, a partir d'ací, a contrastar idees, com sempre intentem fer des d'este debat. Exacte. Pues, com diria el senyor Surdo, el del Trinquet, cavallers, senyores, va de bo. I comencem per el tema, pense que va ser el tema dels xiringuitos, perquè s'ha aconseguit, en este cas, ampliar la concessió dels xiringuitos fins a 30 anys, i com és lògic, esta explicació pertinent, i li demane que no s'excedisca molt, senyor Xus, perquè els demés també voldran tindre la seva exposició, què és el que ha passat per a que Gandia pugui oferir aquests xiringuitos a tan llarg plaç. Bueno, pues sí, com ha dit en la presentació, és un moment important per a Gandia, crec que hem d'estar d'enhorabona, som un destí turístic que intentem cada vegada més pues, estar en primera fila, ser un referent, perquè tenim en compte que el turisme pues, és molt important, és un dels sectors que estan amb bé en aquest país i, lògicament, en una platja tan meravellosa que tenim, pues, la tenim que cuidar i tenim que millorar. I en aquest intent estem a lo llarg de tota la legislatura i bueno, s'ha culminat un treball, un esforç d'aquest govern i del seu alcalde al capdavant d'aquest govern actual, en el qual pues, han aconseguit que un organisme prou tancat com és el de la Direcció General de Costes pues, hagi pogut donar aquest permís que creiem nosaltres en el tema dels xiringuitos, que és augmentar l'oferta que tenim, millorar-la prou i estar a l'altura de destins turístics diguem, consolidats i importants. No? Gandia ja deixa de ser un destí de segon perquè ja se va igualant en serveis, sobretot a destins pues, que porten anys desgraciadament de ventatge, com pot ser Marbella, com pot ser Eivissa, i en aquest intent estem nosaltres, per tant, creiem que tota aquesta negociació que s'ha dut al llarg d'aquests 3 anys ha tingut el seu punt final ara en una concessió que creiem que és important tant per a els serveis de la platja, per a rebre el turista, donar-li aquesta qualitat i aquest servici que creiem que se mereix el turista que ve a Gandia, com també per a consolidar un poquetet el que és la restauració i que el concessionat dels xiringuitos pues, pugui estar un poquetet més tranquil i que pugui també inclús invertir en la millora dels xiringuitos. Però en aquest cas, senyor Navarro, des de el seu grup no estan tan d'acord no, de lo que està aportant el senyor Just. Primer que res dir que, com sempre, no és cap novetat, no tenim informació al respecte, vull dir, ens enterem de les coses pels mitjans de comunicació, però bueno, és la seva forma d'actuar. Ja estem acostumats que primer disparen i després és quan ja quan venen els matisos i ja buscar les cobertures legals, però jo que queden 3 mesos, vull dir, és qüestió d'esperar un poquet i ja està, no ens espanta, vull dir, la notícia. Primer, dubtem, no ho hem vist, volem veure quina és l'autorització real de costes, per saber-ho, perquè a nosaltres sí que ens preocupa diferents coses. No? En primer lloc, el tema de l'ampliació del que és l'espai dels actuals xiringuitos. Estan parlant d'una ampliació de 150 metres quadrats en una zona damunt acotada,
una zona privada perquè la gent ho entenga. Vull dir, acotada vol dir que només podem gaudir d'aquesta zona els clients del xiringuito. Nosaltres pensem que això és que atenta contra vull dir, el servei, diguem, el servei públic i el domini públic de la platja, perquè la platja és per a tota la ciutadania, que és la que paga els seus impostos, vull dir, poder gaudir del seu espai costaner. Ens preocupa també la concessió per dos aspectes. El primer aspecte, pensem que ampliant la concessió a 8 i 10 anys, vull dir, només podran optar aquelles persones que realment, aquelles empreses que tinguin una gran capacitat econòmica. Un mitjà empresari serà molt complicat que pugui obtenir, i d'un com estan els bancs, que pugui obtenir ingressos per a poder fer front a aquest pagament que ha de fer d'uns 120-130.000 euros, només per un xiringuito. I perquè estem parlant de que molts dels empresaris que gestionen algun xiringuito estan pagant-ho en funció del que recauden aquest any, paguen la concessió. I la tercera que consideren que és una perversitat és que es recorda molt allò que criticava tant el Partit Popular, que era el cànon anticipat de l'aigua. Vull dir, volen cobrar-ho tot d'una tacà, gastar-s'ho tot d'una tacà ara. Vull dir, no entenem perquè estan llevant-li a les futures corporacions la possibilitat de tindre ingressos. A banda que les corporacions que vinguin després, d'ací 3 mesos, hauran de començar a pagar tots els interessos dels préstecs. A banda de tot això, tindran menys recursos perquè no podran tindre ingressos, per exemple, dels xiringuitos que se tenien ingressos anualment. Ara no, perquè se cobraran tots, segons es faça, de 8 a 10 anys estan parlant, encara que diuen ells que se'ls permet 30 anys, però que igual ho fan de 8 a 10, ha dit l'alcalde. Pues, esos 8 o 10 anys, que les corporacions no rebran ingressos. Anem a passar en aquest cas a la part, de la privatització que està parlant el senyor Navarro. Vostè considera que és una mitja privatització el tema este? Jo no sé, tindria que saber encara aquests matisos importants que suposa que la concessió, si és per a 8 o 10 anys, serà molt exigent, dic jo, deu de ser molt exigent, no? Que la oposició en aquest cas, aleshores, sàpiga les coses per la premsa, no ho sé, si és aixina o no és, Raül acaba de denunciar-ho això, no? Suposa que es presentarà el projecte en les referents comissions informatives que té l'Ajuntament, no? Per a saber el detall i el punt d'aquestes coses, que és important. Veig una cosa. Des de fa temps han hagut projectes, polítiques, idees, millorar per anar millorant. Crec que és una escala, no? Zona acotada o privada? Jo no ho sé, i la premsa em diu a mi que quizá, el que diu la premsa, Pepe Jus està així, m'ho pot confirmar o no, no? Que si us dius privatiu, l'espai propi d'aquests xiringuitos. Jo penso que no, que tocarà contra, no sé, que em sembla que serà impossible que sigui, dius, privatiu una zona que està en un domini públic. Me pareix a mi que no caldrà posar el dret d'admissió, uns i altres no, me pareix a mi, em sembla a mi que seria exageradament i fins i tot impossible judicialment, no? Una cosa, 10 anys, si un empresari, xocotet o mig empresari, té que les exigències d'aquesta concessió, que suposa que seran importants, les exigències d'aquesta concessió, té que invertir o reinvertir, home, lògicament, en 5 anys se pot exigir una inversió a aquest empresari, i en 8 anys també, i en 10 anys també. En 10 anys és molt de temps. És molt de temps, que se recaute, l'any passat es van recaptar 300.000 i pico d'euros, veritat? Vale. Que l'Ajuntament disposi d'aquesta liquidez, aquest Ajuntament en aquest moment, i l'ús d'aquesta liquidez quan se passa la concessió i la subhasta, és important. Ho tindrà aquest Ajuntament com a entitat, no en aquests moments el govern que està, i el que vinga també tindrà aquesta liquidez, no? I diferenciem, jo no ho sé, estic explicant. I home, si se recauda, recordarà l'Ajuntament. Si es recauda ara, ja està ara. Bueno, no ho sé, jo, si ho recaudo a l'Ajuntament, no? El destí dels diners, pues, vegeu on va parar, no? Jo el que dic és que en 10 anys, indudablement, una persona que es queda un negoci així, té temps suficient com per a invertir en aquest xiringuito les millores que s'estimen convenient, que estaran en el ple de contratació, m'imagino jo, i tindrà més temps, no? Crec que és més seguretat. En moltes platges, aquestes concessions del nostre voltant
no se fan any a any. N'hi ha platges que certes concessions se fan en 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8, 10 anys, precisament per això, perquè la inversió que un empresari té que fer ahir en un any és curta i en dos també. Això és el que em diuen a mi els xicotets i els mitjans empresaris que es dediquen a l'hostaleria. Això és el que em diuen a mi. I dubte de la zona esta, voldria que aclarir la zona, perquè això és molt cridaner, com se va privatitzar l'espai d'un xiringuito per a que puguin anar unes persones i altres no. Jo crec que això, vamos, si això era aixina, que pense que no serà aixina. Deu de ser que és impossible, no?, fer això. Jo vaig a fer-me eco ara de les paraules que va dir el senyor alcalde, el senyor Pérez, l'alcalde senyor Torró, senyor Pérez és el que té que parlar ara, que va dir que l'alcalde de Gandia recuerda al Partido Socialista que no se privatiza nada porque la playa no se puede privatizar, i és la paraula que pareix ser que està ara en boga sobre els xiringuitos. Sí, però al final és marejar la perdiu i fer que la ciutat i el turisme no avancen. Anem a veure, privatitzar. És lògic que tots sabem, des de xicotets, que la platja és de tots i no es pot privatitzar. Llavors, què estem discutint? El sexe dels àngels. Però anem a veure, jo quan vaig a la platja de Gandia, jo tinc un sext o un sèptim sentit que em diu, quan veig una cordeta i un lloc esplèndid allí, que no puc posar la toalla ni la sombrilla, i dic, serà despatinet, senyor. Això estarà destinat als patinets. I sí, mira per on. O per les tombones. Sí, sí. I n'hi ha una zona acotada on no se senta ningú. I resulta que és per entrar així als patinets. Pues jo vull sentar-me ahir. Pues no, mira, tots tenim aquest sentit. Dic, anem a veure. Està acotat, a vegades una corretta blanca. Està a tancar al públic. No, és de tots, sí. Però estan els patinets i ningú li s'ocorreix posar la sombrilla allí, ni la maca, ni res, per dir, no, patinet, que aparquen puga. Pues no, anem a veure. Ja està bé d'enredar la mà aixa. Es tracta d'un nou servici, es tracta de poder tindre aquesta qualitat en els xiringuitos. S'han criticat els xiringuitos per dalt, per baix, per la dreta i per l'esquerra. Ja està bé, anem a veure. Ara els xiringuitos funcionen, estan en temps i forma, estan plens de gent, els empresaris estan contents, els turistes no han sentit cap de salvem els antics xiringuitos blanc i blau de la platja de Gandia. Estan contents. Luego, els xiringuitos, en tota la polèmica que s'ha hagut al mar des que Arturo Torro va entrar al govern d'alcalde. Aleshores, poquet a poquet al puesto. Poquet a poquet, no n'hi ha pressa. Què passa ara? Que ara trau aquesta millora en els parabens i en aquesta zona per atendre, anem a veure, tu si vols fer una cervesa tens que anar al xiringuito. Si el xiringuito me la porta a Boreta Mar, pues igual me quedo un ratet més. Simplement és això, però en seguida ja busquem si n'hi haurà valles, si es tancarà, si jo no podré passar, si resulta que això és privatitzat. No, no, no és tan grave l'assumpte. I també m'ha resultat xocant que recordem d'on venim, qui som i on anem. Recordem aquests xiringuitos de fusta, anava la policia totes les nits perquè resulta que allí torraven sardines amagats i tots sabíem en cada xiringuito si no van envenenar a mitja platja de Gandia i part de l'altra de Madrid, van tindre sort. Però no passava nada, això era qualitat. Ara després resulta que adjudicaren els xiringuitos per a 10 anys a un empresari de la ciutat de Gandia, que anava a ser, i resulta que, suposa que es va adjudicar durant 10 anys el Partit Popular, que estava en el govern. Caldria veure si fa 10 anys els que estaven en el govern i van adjudicar els xiringuitos a aquest empresari hostaler de la ciutat de Gandia, era el Partit Popular. Anem a veure, si anem construint la ciutat de Gandia i la platja i així anirem avançant i deixem-nos de comunicats i de privatitzar el que és impossible privatitzar. Per al·lusió, suposo, senyor Xus, que voldrà contestar, però abans vull que s'encam les paraules perquè hi ha maneres de dir les coses i se pot estar d'acord en una cosa o no se pot estar d'acord en aquesta cosa. Per això està, bueno, pues, la palestra pública per a dir i denunciar, però n'hi ha formes i aquestes són les que gasta el Partit Socialista. Escoltem a Diana Morant. I tots sabem que és per haver fet negocis amb els seus amiguitos de l'alma polítics tinga a disposició de fer una concessió a llarg plaç i, per tant, arreplegar uns diners que no sabem en què vol gastar-se'ls. El que així demanaríem els socialistes és que qualsevol entrada de diners en aquest temps de descompte ja de la legislatura se destine a pagar deute. En este cas, senyor Xus, mos agraem a dos paraules que ha dit la senyora Diana Morant. Negocis para los amiguitos. Jo crec que això és filar molt fim i aventurar coses que jo no m'atreviria a tant. I després una altra de les coses, qui pot dir algo i menys d'este partit quan aquests 25 milions d'euros del canon de l'Auia
es van despilfarrar. Sí, jo crec que estem traient les coses de context, que està tractant-se de confundir a la gent. Crec que és algo molt més senzill. És una concessió que se va donar consolidar per més anys perquè l'oferta de servei, sobretot al turista, recordem que la platja Gandia té una afluència diària en època forta d'estiu d'alrededor de 100.000 persones. Es tracta de donar-li aquest servici i al mateix temps que tinga la possibilitat el turista de gastar, que és bo per a la ciutat. No? Aleshores, nosaltres hem intentat millorar la infraestructura que tenim any a any. Sabeu que som de les poquetes ciutats que tenen els xiringuitos de 150 metres de superfície i a això li hem añadit enguany dos ombres a la part de la dreta i a la part de l'esquerra, que concretament són 128 metres quadrats, en la qual va a tindre la doble finalitat de donar sombra i al mateix temps, mediant un tancament lateral, de poder contrarrestar pues, tots els efectes que el Garbí a vegades per les vesprades ens dona. No? I al mateix temps pues, tindre una altra zona que simplement és ampliar la zona que ja n'hi ha de fa més de 30 anys concedida i que la gestiona una empresa de les hamaques, el que tinga una zona un poquet més concentrada, que lògicament és obert per a tot el món, però és com tot. Si tu vas a oferir, vols tindre un servei de hamaca, tens que pagar la hamaca. Pues se tracta d'això, tindre una zona un poquet més concentrada que li dona certa qualitat a tots els servicis que s'ofereixen des de la zona de platja i que al mateix temps pugui estar gestionat pel que porta les hamaques i que tot el que és la restauració, com pot ser fer-se una Coca-Cola, un paquet de papes i demés, pues ho portarà el xiringuito que tinga la zona més pròxima. En la qual creiem que se tracta de que tots haurien d'anar en un front comú. Així tenim que lluitar per el bé del turista, de que se sentisca bé quan vinga així, d'oferir-li aquesta qualitat de serveis i no parar-nos a veure de que si n'hi haurà una cordeta, com bé ha dit Miguel, perquè totes aquestes coses se donen i se sol·liciten abans en l'any anterior, en novembre, en la qual creguem que tota aquesta diguem verborrea que se fa entorn a lo dels xiringuitos, creiem que hauria de ser al revés, que haurien d'estar tots en un front comú, perquè recordem que governi qui governi, Gandia és de tots i la platja és de tots. Perquè en aquest cas, senyor Carrascosa, una cosa està clara, si la gent que opta per llogar este xiringuito durant 10 anys lògicament vol trobar-li suc i rendiment, el tindrà obert tot l'any, conseqüentment més llocs de treball. Això està clar, hi ha un gran problema, no? Que està sempre en debat permanent, no? Allò de desestacionalitzar les temporades de la platja, que té una estacionalització natural, que són juny, juliol, agost i setembre, no? I què fer fora d'aixos mesos? Moltes propostes n'hi ha que no s'acabaran mai en aquest govern ni en el que vinga, no? I allò del model de la platja, del model del turisme, i això és un debat permanent i continu, no? Perquè és fer i fer i fer i fer i obrir camins. L'altra cosa és el model de ciutat i altres temes, però aquesta platja jo que l'he aixafat moltíssims anys, puc dir que aquesta platja i la d'Aimús està oliva, i si aixafi aquesta platja i sé del que parla, no? Això com a de mar m'agrada. I la façana de la platja de Gandia ha millorat substancialment. No veure això és tindre els ulls tancats substancialment en servei sobretot, no? I l'aspecte en si de la platja i l'aspecte en si porta els serveis darrere. Tornant a això, jo quan he llegit zona privada m'ha assustat, perquè és de lògica, no es pot privatitzar res. L'altra cosa serà l'ús i els permisos que li se donen al Ministeri i com se fan aquests usos. N'hi ha un palco VIP? Doncs no n'hi ha palco VIP. Jo puc entrar i anar a un lloc o a un altre lloc quan me dóna a mi la gana. El que sí que dic, perquè em diuen les empreses de l'hostaleria, jo portava molts anys en la Federació de Comerç i Hostaleria, i sé de lo que parlo, molts anys, val? Que una concessió d'aquest tipus necessita temps per a aquesta inversió. Necessita temps. Un any, bueno, pues bé, un empresari té que contactar a dues persones o a tres, ojalà foren deu, de matí i de nit, ojalà. Però sí que sé que els llocs de treball directament relacionats en aquest tipus de negoci necessiten temps per a la inversió que es fa. Això sí que ho sé, per a tindre una rentabilitat. Això és aixina. Mane qui mane. Això és una veritat. És una veritat. Perquè si parles amb la gent de l'hostaleria, que és el qui ho entén, i més en les èpoques d'ara, que tot està car i que el consum ha baixat,
que el consum ha baixat. N'hi ha que estimular aquest consum, que és el que manté llocs de treball, doncs de diferents propostes i de diferents maneres. N'hi ha que posar la intel·ligència al costat d'això. Ara bé, torne a dir, la inversió de davant, a mi això no m'assusta, no? Per a mi no és cridaner, perquè no tan sols en les platges, en altres negocis, en altres negocis. Moltes vegades les inversions van en base a dir, mira, vostè, jo en 3 anys no puc treure la rentabilitat, tenen que ser 5, tenen que ser 6, tenen que ser 7 o tenen que ser 10. Altra cosa seria que l'Ajuntament es posarà a fer d'empresari també en els xiringuitos. Jo me poso en la part, en l'escara de l'escara, i s'ha acabat privatització, s'ha acabat subhastes, s'han acabat, que ara es fan subhastes, per cert, no? I s'han acabat concessions. L'Ajuntament que es posa, que agarri PG, que es posa a fer d'empresari en la platja. Per exemple, per un altre extrem, no? Es podria fer? No ho sé. En aquest cas, senyor Navarro, per part de Més Gandia, tal vegada esteu d'acord en el modo, però no en la forma? No, no estem... Perdó. No estem d'acord ni en el modo ni en la forma. Se li pot dir privat, se li pot dir acotat, que jo no sóc el que utilitza la paraula acotada, és el que va dir l'alcalde, se li pot dir una cordeta com vulguis. La bona qüestió és que n'hi ha un espai que la gent abans podia gaudir d'aquest espai de platja i ara no podrà gaudir perquè no podrà passar, perquè si tu no consumixes no podràs estar ahí. I costes, evidentment, no deixarà que se privatitzi aquest espai, però vull dir, no sé com... No sé com anem a dir-li, si una persona... Per exemple, no passa un patinet i no passa pel patinet. Però n'hi ha unes zones, una cosa és unes zones concretes i un espai limitat, i una altra cosa estem parlant del voltant de 1.800 metres quadrats que passaran, que eren públics, que podia gaudir qualsevol i que ara ja no podran gaudir. Estem parlant de 1.800 metres quadrats en la platja de Gandia. De quants quilòmetres? De quants quilòmetres? És igual, però 1.800 metres quadrats són molts. Però de quants quilòmetres? I jo també dubte molt que Costes estigui autoritzant això. Ara, una altra cosa és que estiguin ells, ara, després d'haver fet l'anunci, que estiguin matisant ja en les cordetes i les coses, que jo ahir sí que estic més d'acord amb tu, que ja estiguin matisant perquè s'han adonat que allò que han anunciat no és realment, després legalment, no és possible. Jo és que, de vegades, jo no soc partidari mai d'una puça per un cavall. A vegades... N'hi ha coses que el temps te les van donant i si visites altres platges, sobretot cap al sud de nosaltres, sobretot cap al sud de nosaltres, jo no veig tanta de veritat a la gent, amics, companys del bloc, de Javea, de Calp. Jo sóc anar prou per ahir. Jo no veig tantes coses i tant peros i tantes... No ho veig en el clima. Clar que la gent ha de tindre matisos i opinions diferents i diferenciades. Clar que sí, per suposar que sí. Ara, jo, de veritat, és que m'assusta. N'hi haurà una zona VIP. Per què estem parlant? No pot ser, és impossible que hi hagi una zona VIP. No, per què? Per què no? Perquè és impossible, Raül. Si jo acote 154 metres quadrats i jo puc fer el xiringuito que en aquesta zona pot fer pràcticament el que vulgui. Però si no... Clar. Esa es una zona, pots fer una zona VIP perfectament, per què no? No, això és el que... En aquest cas, què ens diu a nosaltres en la proposta d'ells, què ens diu a nosaltres que no es puga fer una zona VIP en aquesta zona? Jo no crec que ningú puga tancar allò i que diga Pepe i Maricame que van a fer-se una copa. És que és el que era anunciat. Vostè no pot entrar així. Acotada. Ho han parlat, és acotada. Aprofitem que està el senyor Pepe Chus perquè... Que m'ho aclarisca. I ara pregunto jo, quin problema n'hi ha en que n'hi hagi una zona un poquetet més selecta per a poder oferir un servei millor encara al turista. Si tenim 3 quilòmetres de platja urbana per 100 i pico metres d'ample, i estem fijant-nos en que una superfície de 150 metres que ens sobra arena i de fet està sol·licitat i està aprovat i el senyor Raül el veurà en el seu moment quan tinga correcte, perquè així s'ha passat. Recordem que el primer any tot era posar palos sobre les rodes i se continuen posant palos sobre les rodes. Entonces este govern té que executar, té que fer les coses a vegades i després dir-ho perquè vostès són capaços de, si això s'enteren fa 3 mesos, de que Costes no mos donen, no vostès en especial, també està el Partit Socialista i... Home, si Costes no mos ho dona serà perquè veurà que no és legal, no? No. Si protestes ho dona així... No, però vostès a lo millor fa que se retrase tot el sistema administratiu i demés, com va passar el primer any, en recordes vostè tots els problemes que van tindre... Algun regidor va viatjar a Costes. Van viatjar inclús al Ministeri de Mig Ambient a Madrid i demés. Entonces,
Dic jo, quin problema tenen? Si el que haurien de fer és estar alabant tota la postura d'aquest govern d'estar cada any millorant la infraestructura dels xiringuitos. I és tan senzill com que va ser una ampliació de la zona d'hamaques en unes condicions especials, o sigui, en unes hamaques diferents, i tindran un servei diferent que l'únic que fa és donar aquesta qualitat i donar aquesta oportunitat de que una persona, quan vaig a disfrutar d'un dia de sol i de platja, pues pugui fer-se una Coca-Cola en unes condicions especials. En este cas, mos queden, tres minuts, vull que tanques el tema, després si cal el reprendrem. Bueno, importar coses que funcionen en altres llocs, perquè lògicament això s'ha importat, de com deia el senyor Carrascosa, del sur. Sí, però és que per importar tens que eixir. Correcte. I si no eixes no pots importar, i lo normal seria importar lo bo, no lo roïn, que copiar està bé, però sempre que copies les coses bones. Però anem a veure, si estem assistint este darrer estiu a concerts, actuacions musicals, lo que siguen els xiringuitos per la nit, jo estic en la maca fent-me una allí a la Luz de la Luna de València, i no passa res. I, entre cometes, està acotat aquesta terrassa. Vam criticar l'alcalde quan va fer la foto allí en la maca pegant-li el sol, per a dir, esta terrassa és la que volen els turistes de Gandia i els ciutadans de Gandia. I el vam posar a parir, perquè no volien que les hamaques estigueren fora del quadrat de la madera, perquè la platja és de tots, diu, o d'alguns. I al final aconseguirem que un es poguera menjar una paella, com antigament en els anys 90 el merendero Rosquilla es feia, poguera menjar una paella allà en l'arena. O en Toni Fani. Home, ja, però ho dic per l'edat. Entonces, hem aconseguit això, i ningú li preocupa ara, antes sí, que poguera hi haure hamaques en la mateixa arena de la platja, al costat del xiringuito, perquè si eixia del taulau de la madera hi era un delit. Però era també la mateixa. Si n'hi ha una hamaca o una zona on el xiringuito pugui portar-li a un una bandeja, una copa o un gelat, un manteca, el que siga, a voreta mar, voreta, no en la línia de l'àvia, no confundam, en la zona que el delimita costes en uns metres que és igual que les hamaques o que els patinets. En aquesta zona que em porta algú algo, jo puc estar allí, veure en un capvespre com s'amaga el sol o com fan esports nous, i això no ho puc fer en Gandia, no, m'entenc que anem a un altre puesto. Pues si busquem això, que la gent se'n vagi a un altre puesto, diguem-ho clar. És el que passa, que moltes vegades aplaudim el que veiem fora i ho tenim en casa i no ho volem. Què tenim que fer? Un xicotet parèntesi i tornem d'immediat. Tornem amb tots vostès. Anem a continuar parlant de turisme, aprofitant que tenim així la presència del regidor de platja, senyor Pepe Just, perquè en aquest cas Gandia serà una de les ciutats afortunades, si així no ho consideren, per a entrar en el destino SICTED. I en aquest cas, senyor Pepe Just, expliquem-nos què és el destino SICTED i per què podem ser una ciutat afortunada de les 20 i poques que hi ha a tot l'estat espanyol. Sí, això és un projecte de millora de qualitat en destins turístics que ve promogut per la Secretaria General de Turisme a través de Tour Espanya i de la Federació Espanyola de Municipis de Província, i que lògicament té el respaldo tant de l'Agència Valenciana de Turisme com dels municipis turístics, en aquest cas de la Comunitat Valenciana, com no, València i Gandia són els destins més potents que n'hi ha de la província de València, i Gandia té que estar ahí. És una millora de la qualitat que se dona a tots els servicis relacionats en el turisme, és un nivell de qualitat homogèneo en tots aquells serveis que s'ofereixen, i pues, va des de diversos sectors, com poden ser, per exemple, els museus, els albergues, els hotels, lògicament l'hostaleria, pot ser també servicis de neteja, pot ser els taxis, pot ser seguretat ciutadana, en fi, tots aquells serveis que aglutina una ciutat que són capaços de donar aquest servei al turista, que el que fa és que quan ens ve el turista, en aquest cas a Gandia, pues, puga tindre aquest grau de satisfacció que al mateix temps pues, contribueix a fidelitzar i que torni a vindre un altre any. Creiem que és un distintiu que ve a unir-se a totes les banderes de qualitat que tenim en la platja, com pot ser la Q de qualitat, com pot ser la ISO 9001, la 12001 i demés, que som una platja, la veritat, que tenim una qualitat de serveis molt important, però això ho fa un poquet extens a lo que és fora de la zona de lo que és arena i de mar, no? Un poquetet és aglutinar tots els serveis que tenen que veure en el turista per a tindre un distintiu. N'hi ha diverses etapes, primer és l'adhesió de l'empresa, després és la formació i assessorament, després és l'avaluació i per fi és l'obtenció d'aquest distintiu de compromís de qualitat turística. Perquè en aquest cas, des de més Gandia, podríem fer una frase que es diu molt en la Iglesia, no? Muchos son los llamados
i pocos los elegidos. Pense que ahí sí que estareu d'acord, que això és un premi a la nostra ciutat i a la nostra platja. Efectivament, nosaltres estem d'acord en, vull dir, en que s'invertisca, que se faci esforços, que se treballi conjuntament amb el sector per a millorar la qualitat de serveis, vull dir, i no podem dir res, simplement matisar que ho ha comentat Pepe just al final, que no és un distintiu que li han donat a la platja Gandia. A veure, tu has de passar tota una sèrie de fases per obtindre ese distintiu, vull dir, no el tens. T'has acollit a un pla que a la finalització del pla, aquells establiments que hagin seguit totes les pautes que es marquen, aconseguirà el distintiu, que nosaltres esperem que aconseguisquen tots els establiments, perquè voldrà dir que han millorat i s'han esforçat en el seu servei. És simplement la matisació, perquè nosaltres, evidentment, totalment d'acord. En aquest cas, senyor Carrascosa, pense que bueno, quan Gandia demana incloure's ahí és que pensa que està preparada i que té, bueno, pues, una qualitat demostrada i que a partir d'ara pot ser més que interessant el que la gent recolza aquest projecte. No, efectivament, jo crec que buscar la platja de Gandia com un objectiu més, buscar en les polítiques de turisme, no, en general, i específicament buscar estàndards de màxima qualitat en tots els serveis complementaris que reben els turistes i els no turistes i els permanents de la casa, i en definitiva és altament positiu, no? La implicació intersectorial i sectorial directament implicada en tot aquest procés, que començarà sota la firma del conveni o del protocol que hi hasga i un pla a desenvolupar, conforme se treballen aquestes coses, penso que era altament positiu, perquè en altres coses perquè serà exigent, no? Perquè aquestes coses solen ser prou exigents, no? Perquè tenen un pla d'avaluació també, efectivament, i els banderols i els reconeixements o guardons o estàndards, estos no es donen només perquè sí. Tens que demostrar, tens que fer, tens que avaluar contínuament, i això és importantíssim, no? Anar millorant cada dia, millorar, obrint camí cap a eixa màxima qualitat, que és importantíssim. La gent té el dret, i jo crec que cada vegada és molt més exigent en els serveis complementaris, per allò de dir que no és solament sol i playa, que ja el tenim, sinó que serveix tot el que envolta la indústria del turisme, és importantíssim que tinga la màxima qualitat. Consequentment, senyor Pérez, això obligarà a superar-se tant a l'hostaleria com a la restauració, com a tot. Sí, benvingut siga, per exemple, el CDT, no? És a dir, què té que veure amb això? És formar a la gent. O sigui, no podem servir un cafè en un dit dins, no anem a veure. Així a la platja de Gandia, qualsevol podem entrar al restaurant per muntar el que siga sense tindre ni coneixements, ni formació, ni qualitat, ni res de res. Això no pot ser. Hem de caminar junts per a que tinga una qualitat, per a que el turista torni, per a oferir un servei de qualitat i millorable i que pugui dir m'ha agradat o no m'ha agradat, seguir aquestes pautes i com tot en això, és a dir, si la platja de Gandia té aquestes X banderes, des de la blava fins a la d'ISO, passant per la Qualitur, totes les que té, que cada estiu van allí tots a pujar la bandereta, van tots, és perquè antigament s'han fet les coses bé en quant a qualitat de la platja de Gandia, també hi ha que dir-ho, s'ha treballat bé. Per això no entenem quan comencen a buscar aquests paràmetres de qualitat es diga que Gandia perdrà la bandera blava, Gandia, l'àvia de la platja Gandia està feta una merda. Se'n recordeu el que deien antes? Ahí tenen les proves de que el treball ben fet, si està ben fet, està ben fet, mane qui mane. I aquesta és una prova més. Tanquem el tema, si un moment vol donar-se la paraula. Sí, no sé si, si el pla ho inclou, però m'agradaria que el pla incloguera també, vull dir, la millora de les condicions laborals dels treballadors, que també se valorara i se premiara aquests establiments que treballen també en la millora de les seues condicions laborals i els tipus de contractes, que tots saben ben estiu com se treballa. Raül, les condicions estan marcades en els convenis laborals, per cert, però Gandia, bueno, jo t'hi diré que ho entenc això. Mira, el convenis d'hostaleria, que és provincial encara la província de València, té una peculiaritat, perquè encara se manté. Resulta que tant en les taules salarials com en les condicions, que estan fotudes, molt fotudes, perquè som nosaltres que no ens hem els convenis, té una peculiaritat, n'hi ha un apartat específic que aquestes condicions laborals dintre de la província de València són negociables en el sector propi de Gandia. Encara conservem això, no? I clar que n'hi ha tot un món de precarietat laboral i de manca de professionalitat. Per això estic d'acord amb el que deia Miquel. Això pot ajudar també a la implicació de la màxima professionalitat dels treballadors de l'hostaleria, no? I del comerç també, i d'altres sectors, perquè no tan sols l'hostaleria, en primer ordre, però ahí n'hi ha un conjunt de serveis complementaris que abarca moltíssimes professions, no?
i deixeu-nos l'encàrrec a vosaltres, tranquil. Dit això, posem el punt final, simplement fent una reflexió, no? com diria el poeta, si el que esteu fent des de fa 3 anys i mig cap així s'haverà fet des de fa 10, avui mos iniciaríem. Correcte, això és un pas més per assentar les bases turístiques que en aquesta ciutat, desgraciadament, no existien i ens fa que anem consolidant-nos poquet a poquet com a referent turístic. L'Ajuntament, en aquest cas del SICTEC, el Sistema Integral de Qualitat en Destins Turístics, el que fa és donar l'oportunitat i facilitar a totes les empreses vinculades en el turisme a que puguin tindre aquest certificat de qualitat que al mateix temps redunda en un bé del municipi. Lògicament, hi ha que treballar en els aspectes com infraestructures, en cada negoci, com és en l'estructura que ahir on entren els treballadors i els servicis, com poden ser, per exemple, l'hospitality a l'hora de rebre el turista, com hi ha que tractar-lo, inclús en la facilitat de que pugues tindre treballadors que dominin idiomes també. I en tot aquest conjunt de coses és en el que se basa un certificat de qualitat turística d'esta índole. Perdona que digui una cosa, això està replegat perquè hi ha un pla de formació contínua dins d'aquests paràmetres d'aquesta escola. Per tant, no volia allargar-me, però hi ha un pla de formació contínua i ocupacional, que independentment de que això te reclama, s'està treballant moltíssim, moltíssim per elevar la qualitat del servei i la professionalitat dintre dels plans intersectorials, autonòmics, de contínua i ocupacional que n'han fet un fum i en seguirem fent un fum. No, molt benvingut, perquè això és un distintiu de qualitat turística aplicat al turisme que ve a refrendar el que està dient Josep Danita. Bé, doncs canviem de tema perquè si hi ha coses que es preocupa molt al govern, hi ha dos, pense que prioritari és el benestar i en aquest cas la seguretat. Consequentment, senyor Pérez, bueno, pues benvinguts siguen aquests nous cotxes que serviran per a que el cos policial, bueno, pues patrulli amb seguretat. Però, clar, sempre la veu discordant, que si han vingut 4 cotxes, que són dels Mossos d'Esquadra o de l'Arxança, me dona igual. Simplement han vingut a suplir l'espera dels nous vehicles policials que no tardaran. Sí, benvinguda siga la inversió en matèria de seguretat ciutadana, siga del partit que siga, siga el govern que siga, i en aquest cas és un dels pilars fonamentals d'una convivència tranquil·la. Gandia és una ciutat segura, així s'ha demostrat, i en aquest cas, aquests vehicles que tenien que arribar no han arribat i s'ha fet un intercanvi entre que arriben els nous i els vells que ja tenien 5 anys. Estos dels Mossos d'Esquadra tenen 3 anys, si no passa res, encara en quedarien 2, o sigui que tranquil·litat absoluta. I recordem, qui parla, qui sempre critica, és qui moltes vegades heu de callar. Jo no recorde, en aquests últims 3 o 4 anys, a cap policia local en el Moño pintar de verd, ni cap manifestació vestits de Rambo dins del Saló de Plenaris. Oye, mira, aquells tiempos han passado. I passava i ocorria, i ara resulta que es preocupa que els cotxes tinguin 3 anys o 5 anys o que hagin mentit perquè resulta que retrasaran un mes o 2 mesos els cotxes nous. Cotxes que necessiten mampares policials, que necessiten unes coses concretes. Per què? Perquè a mesura que s'avança en el que és la seguretat, les normes t'obliguen a tenir uns vehicles específics per a trasllat de tesos, per a testats, per a seguretat ciutadana o fins i tot tot terrenos que afortunadament no estem gastant ni en la platja Marí de Rafalcai ni a Marxuquera en inundacions. Però benvinguda siga aquesta inversió en seguretat ciutadana. Està d'acord amb el que ha dit el senyor Pérez? És que a mi no em preocupa si els cotxes si són de segon mà i els cotxes complixen tots els requisits, realment a mi no em preocupa. I si damunt se pot dir clarament, si no hi ha diners per a comprar els cotxes nous, no sé si és el problema, però si no hi ha diners per a comprar els cotxes nous, no passa, jo crec que tampoc passa absolutament res. El problema és quan no es diu. Se diu que no hi ha diners i la gent entén que si pots trobar cotxes de segon mà que puguin complir tots els requisits i tal, és que és el que està fent la gent, vull dir, la gent que s'està veient és el que està fent. Si no pot comprar-se un cotxe nou, es compra un cotxe de segon mà, però vull dir, no un cotxe de segon mà, un cotxe de segon mà que li doni totes les garanties. Però és que s'ha d'ajustar-se a unes normes. Exacte, que s'ajusta a les normes, que doni totes les garanties. És que tampoc no passa absolutament res. El problema és quan, que sí que és el però que faria, el problema és quan se té tanta pressa en anunciar coses i després passen els mesos i aquestes coses no arriben. I és quan a vegades pues fa que se comença a pensar mal. Jo penso que aquest és un poquet de problema. Ells s'expressen en anunciar les coses i després no arriben, perquè tenim mil exemples. En aquest cas, senyor Carrascosa, tanquem el tema. Aquestes presses que fa referència al senyor Raül no són tantes, perquè ja fa quasi un any es va anunciar que fem falta ja comprar, renovar el parc mòbil. Sí, hi ha una reivindicació de la plantilla de la policia local, no? Que és renovar, efectivament, i canviar i modernitzar tota la flota dels cotxes de la policia local. No? En tot cas, els cotxes que servisquen de pont fins que vinguin els nous,
I les homologacions d'aquests vehicles tinc jo entès per els meus companys de la policia, professionals de la policia, que són molt, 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 molt estrictes, eh? I això no és un turisme que anem i el comprem, que si porta ràdio o no porta ràdio, i l'homologació d'aquests vehicles per a servir, per a el que serveixen, que és per a la seguretat, són molt, molt, molt estrictes, no? En tot cas, una bella reivindicació de la plantilla de la policia, que quan més prompt es complisca, millor per als ciutadans i millor per als professionals de la policia, no? Que junt al retén, que estarà a prop d'inaugurar-se, jo he dit així, que era un encert, encara que no ve a cuento, però sí que ve, perquè és el mateix cos, independent de la polèmica del solar, independent de qui era aquest local, i això va millorar molt, molt la tasca i la feina dels professionals de la policia. En què quedem d'acord, pense que tots, és que els 7 vehicles que ja estan rodant, els del SAC, els del Servei d'Atenció al Ciutadà, que són de prevenció, sempre n'hi ha que destacar una cosa de l'altra, i els 7 que arribaran, el parc mòbil i la seguretat quedaran més incrementades si cap a la nostra ciutat. Sí, estem en un procés d'evolució de la ciutat i allò pues, també entra la seguretat ciutadana. Sabem que Gandia és una ciutat segura i s'intenta millorar, en aquest cas, en el que són els vehicles de la policia, com bé està dient el senyor Carrascosa, pues, n'hi ha un procés administratiu en aquests casos complicat que ha fet que es retrasara pues, la nova adquisició dels vehicles nous i el que s'ha fet ha sigut una operació pont que és molt més rentable inclús que mantindre els vehicles que n'hi ha de renting i damunt se milloren perquè recordem que venen dotats de les mampares de seguretat i creguem que, bueno, que és un intent més de millorar i el que està clar és que Gandia és una ciutat segura i a través d'això els vehicles que s'utilitzen siguin en les condicions mínimes exigides lògicament perquè el cos de la policia té que anar a treballar en unes condicions bones i saludables però creguem que és una operació que ha sigut pues, una operació pont que fa que Gandia continuï en aquest servici, que continuï també en unes opcions de treball perfectes per al cos de la policia i que al mateix temps no se merme en res i damunt s'ha complementat en el servici del SAC, que com has dit tu és un servici preventiu que crec que conforme vaig passant el temps, més van a cada vegada van agrair-ho més els veïns. Bé, doncs canviem de tema perquè en aquest cas, senyor Carrascosa, vostè té que obrir, anem a parlar de que a vegades o quasi sempre plou per rogles, en aquest cas el Partit Popular, és a dir, que la política d'empleo del PP està donant resultat, mentre que els socialistes diuen que n'ha d'anar. Els uns tiren per la interanual i els altres tiren per la marxa a la nava, diria, però bueno, de totes formes diuen que hi ha 600 afiliats menys en la Seguretat Social. Mire, jo sempre dic el mateix, treballar el tema de l'ocupació en aquests moments, i més que l'ocupació, l'exclusió social, des d'un ajuntament és difícil governar qui governa, ¿vale? Molt difícil. Primera, perquè no hi ha competències. Segon, perquè les competències se tenen la Generalitat. Tercera, perquè la Generalitat no acompanya els ajuntaments. Això ho he denunciat jo totes les dies, dia sí i dia no. Si parlem de la ciutat de Gandia, referent a la inversió que... Inversió aprovada i consensuada per tots els grups polítics, cosa que a mi em pareix magnífic, així n'ha de continuar sent, mentre els percentatges de persones aturades en la ciutat de Gandia i en aquesta comarca estiguen tan elevats, no? És una qüestió. A veure, per a crear nova ocupació, ho dic així tot el dia, per a crear nova ocupació se necessita noves inversions i se necessita al costat de la reivindicació permanent de la inversió pública. ¿Vale? Dos camins n'hi ha per a crear nova ocupació. Nova ocupació. Inversió i per a tindre inversions n'hi ha que tindre una política d'atracció a aquestes inversions. ¿Val? Això és un camí. Això és un camí necessari. I la reivindicació de la inversió pública des dels poders públics, en el nostre cas la Generalitat i altres ministeris. I això és un altre camí, perquè n'hi ha molts espais on invertir en infraestructures, sobretot, que condicionarien la creació d'ocupació. Per a parlar d'estadístiques, un té que llegir les estadístiques molt acuradament. Quan parlen els partits polítics o relacions socials que ens pregunten a veure, per què baixa l'atur? Home, pues mira, a vegades baixa l'atur pues perquè l'atur registrat és una qüestió. Moltíssima gent se'n va d'aquest registre del Servef o del CEPE, antic INEM, pues perquè ha esgotat totes les prestacions, pues perquè no té ninguna oferta en possibilitats de trobar llocs de treball, per tant se'n va al camí de les agències de col·locació privades i a les ETTs. Per què baixa l'EPA? Exactament igual. Ara anem a veure el dato real, una vegada sabent tot això que és aixina, anem a veure la realitat
Què ocorre en la ciutat de Gandia durant un any per a situar-se en un debat objectiu, seriós i rigorós? I això se troba uno en el marc dels contractes laborals que es fan. Més a més, ahí és on uno pot trobar ixa vessant més objectiva i dir, bueno, per què encara permanentment s'està fent en la contratació una estacionalitat? Busquem ixe debat. Busquem ixe debat. Quin perfil d'economia tenim i on puguem incidir per a que deixi ser el 5% de contractes de 20, fixes i 95% de contractes eventuals? Per què n'hi ha molt de temps parcial? Per què n'hi ha molta precarietat? Centrem ixe debat objectivament en les possibilitats que té un territori a través d'un ajuntament, a través d'un ajuntament o una mancomunitat que és de serveis, que no legisla ni tampoc. Reclamem a la Generalitat polítiques d'orientació, polítiques de formació, polítiques d'orientació, polítiques de formació i polítiques d'inserció laboral, perquè resulta una cosa. L'Ajuntament de Gandia ha invertit 3 milions que avaluarem i s'ha fet d'aquesta inversió. Bueno, sense tindre cap competència, això és de veres, com altres ajuntaments fan, com altres ajuntaments fan. El resultat d'això ha estat el 90% en combatre l'exclusió social. Pot l'Ajuntament dimensionar molt més polítiques? Sí, centrem el debat ahí, centrem aquest debat ahí. En aquest cas, senyor Raül, vos demanarà per favor ja que aneu a presseta perquè se mos acaba el temps i vull hi ha temes que vull tocar. És l'autèntic cavall de batalla, l'atur, però siga per la dreta, per l'esquerra, pas del mig o pas de dalt o baix. Però és que, evidentment, jo estic molt d'acord en l'exposició que ha fet ell i damunt dels representants sindicals són els que més coneixen, diguem, el que són les xifres, no? Vull dir que estan treballant dia a dia. Però és que el problema, jo sé que l'Ajuntament no té competència directa en el tema d'ocupació, però el problema és quan tu te presentes a unes eleccions dient ara empleo. És que, clar, això seria lo fàcil per a tots els partits. Nosaltres també ens podíem haver presentat en també un lema ara empleo, ara treballe. Però no ho van fer perquè eren responsables i perquè sabien que no era fàcil i que no era competència de l'Ajuntament. I no era ni d'aquest Ajuntament, ni de l'anterior, ni del que vindrà. No és competència directa. Evidentment que l'Ajuntament pot fer coses, que està fent coses. Nosaltres no hem dit res del pla d'ocupació. Que s'estan fent coses, evidentment. Que es poden fer més? Segurament. Segurament trobem una línia que ara no veiem i és més factible. Però el problema és que vas presentar unes eleccions jugant-te les il·lusions de persones que estaven desesperades i que continuen desesperades i que per això castigaran, vull dir, aquest engany. I això, vull dir, és innegable. Tu vas posar l'eslògan del Partit Popular, ara empleo, i garantint el treball, quan sabia que ell no tenia competència directa en la creació d'ocupació. I això té un preu, i el preu ara són les crítiques. Evidentment que no és culpa de l'Ajuntament perquè no té competència directa, però és que tu t'has presentat en eixa carta. Correcte. En aquest cas, si fem cas als eslògans, valga la redundància, el PSOE fa un grapat d'anys va dir-ho tant d'entrada, no. I el primer que va fer quan va guanyar va ser entrar. No, jo no m'aniria tan lluny apuntant el que deia Raül. El Partit Socialista va prometre 2.200 llocs de treball. Que impossible. I on està? No, no, el partit... No, no, on està no, és que es tenia dispositats en 150 al camp de golf, a un hospital privat. O sigui, es tenia ja perfectament, i va donar les xifres, és perquè entengues. Si el Partit Socialista tenia 2.200 llocs de treball, ojalà li n'havera passat per baix mà o per dalt 1.100 al Partit Popular. És a dir, que si uns fan ara empleo, els altres diu, m'emplearé jo. Fa més bo sí, sí, al PP. Més bo, no, és que tu, no, tu dius, han castigat o castigaran a... Ah, i el PSOE, això és 2.200 llocs de treball, que a mi em cauria la cara de vergonya, perquè si jo estic, mira, Arturo Torró, no eres de la meva confiança, no eres de la meva corda, però ell té la fórmula, per això és 2.200, que jo anava a emplear, que eren ciutadans de Gandia, i jo el dic on estan. Me'n vaig de tu la maneta a buscar 2.200 llocs de treball. Però no, senyor. Però, clar, és més fàcil dir la cançoneta del Ahora Empleo, que bé, això ja ho juzgaran els ciutadans, però vegem també l'altra cara de la moneda, perquè potser resulta que si el PSOE em prometia 2.200 i el Partit Popular era Ahora Empleo, a lo millor el que arreplegueu és boig, en aquest cas és més Gandia, o el que confia la gent és més Gandia, o és que més Gandia no sap o no sabia on estava el lloc de treball, no, o no s'ha mentit. Som més responsables i més honestos en aquest sentit. I no anem a prometre algo que no podem, correcte, no anem a prometre algo que no podem complir. I la nostra campanya anirà en aquesta línia. No prometre coses que no podem complir. Honestos és 4 anys estos.
perquè Gandia, clar. Gandia antigament la governava el bloc però nacionalista. Però nosaltres, quan hem promès nosaltres, vull dir, quan hem promès nosaltres hora empleo o plena ocupació o 2.000 llocs de treball, dis-me no, quan. No, no, si estic dient que com sou honestos, suposa que no ho governa mai Gandia. Doncs pues bé, que la gent es jutge la nostra honestitat, com vosaltres jutjarà el vostre, la vostra mentira, i ja està, i com va jutjar la mentira del Partit Socialista, ho tindrà que jutjar ara també el que se va prometre, algo que no es va poder complir. Per això, efectivament, per això m'agrada pues, saber que hi ha mesos un partit jutjarà que no és mentirós. Efectivament, bé, ja era hora, no? Tema, ja era hora. Voldria, en este cas, parlar de el centre dreta, el centre esquerre, la dreta, l'esquerre, perquè el que està claríssim, senyor Pepe Xust, és que més Gandia ha fet una coalició, tres forces polítiques que concorren juntes, però, clar, mos deixem moltes més forces d'esquerres en el tinter. Concretament podem parlar de els Verds, podem parlar de Podemos, podem parlar de Partit Social de Gandia, podem parlar de Guanyem. Això demostra que l'esquerra en la nostra ciutat està fragmentada mentre que la dreta cada vegada està més unida, o el centre dreta. Sí, el que està clar és que estem assistint a un espectacle d'unió d'alguns partits d'esquerra, uns altres que volen anar per separat, en fi, això demostra pues, que avui en dia pues, l'esquerra està un poc dividida i que alguns intenten juntar-se per a traure profit d'una situació general. I a mi sí que el que m'agradaria destacar és que la gent té que tindre clar que si vota a dreta, si vota en aquest cas a Arturo Torrón, hi ha un alcaldable, una persona que pot arribar, que és candidat i que pot ser arribar a ser alcalde, que la coneixes, bé o no tan bé, però la coneixes. En el sentit de que si votes a l'esquerra no saps mai, perquè després n'hi hauran pactes, n'hi hauran coses, no saps mai qui té que ser l'alcalde, i s'està radicalitzant molt l'esquerra. Nosaltres som un partit de centre dreta moderat, en el qual creguem que la gent, quan vota el Partit Popular, sap exactament el que està votant. No com si elegís una elecció de partits d'esquerra que està en l'aire, perquè no sabem després els pactes que poden haver, qui té que ser el futur alcalde a base dels pactes que estic nomenant, el qual totes aquestes dues vertients tenen que estar clares a l'hora d'un votant quan vinguin les eleccions. Vostè sempre s'ha destacat, senyor Navarro, de dir el que pensa, de dir la veritat, i si n'hi ha que aplaudir alguna acció la diu, i si no n'hi ha que aplaudir-la no l'aplaudís. En aquest cas han fet algo que s'ha aplaudit des del govern i ha sigut aquest pacte abans de les eleccions. Més Gandia s'ha format abans. Però el que molta gent està comentant pel carrer i tenen por és si teniu que juntar-vos després en les demés forces d'esquerres, ho faríeu? Nosaltres aspirem a guanyar les eleccions, vull dir, igual que aspira el Partit Popular o el Partit Socialista, vull dir, perquè està comentant Pepe Xust, no? La gent en el Partit Popular sabrà qui governarà o no, o el Partit Popular ara té 13 i acaba traient 8 regidors i acaba fent buscant un pacte en UPyD o en Ciudadanos, tal. És que això no se sap. És que, clar, si guanya el PP, sabem qui té que ser l'alcalde. Però no sabem si guanyarà el Partit. En aquest moment no sabem qui guanyarà. Si guanyarà vosaltres, no sabem. En aquest moment no sabem qui guanyarà. Jo t'he dit que nosaltres si serà Lorena Milbaque, si serà Anna Güell, no sabem. Nosaltres anem a guanyar i anem a governar. I aquesta és la nostra aspiració. I en aquesta filosofia ens hem juntat també arreplegant també un mandat, diguem, de l'Assemblea Més Gandia, que arreplegava molts col·lectius socials, que estaven demanant que donàrem una passa valenta als partits polítics d'esquerres i estarem al costat de la ciutat per oferir un projecte alternatiu, que la gent jutjarà si és millor o pitjor que el que oferís el Partit Popular, o que oferís el Partit Socialista o els altres partits que es presenten, però és el projecte que nosaltres considerem que és el millor i que és l'alternativa per a aquesta ciutat, l'alternativa que la ciutat necessita. Vaig per davant que hem convidat per a que estiguera avui així en esta tertúlia a membres de Podemos, han declinat la invitació amb tota la cordialitat del món, apel·lant de que no ho podien fer perquè encara no tenen clar si es presenten o no es presenten a les eleccions, tenen que passar per assemblea. El Cercle sí que vol anar a les eleccions municipals, però es té que passar per l'assemblea. En el moment que l'assemblea decidís que si van o no van, tindran si ja Podemos, com a este cas, senyor Carrascosa, també una força representativa, però que ho tenen complicat, tenen que arreplegar si l'assemblea confirma que tenen que anar a les eleccions i mai, mai baixa el nom de Podemos, cuidado, tindran que triar també un altre logo i un altre nom, tindran, en aquest cas, que concórrer i buscar 1.500 fires, 1.500 vots. Sí, bueno, a mi ja fa temps que vas dir, i a més, el que he pensat en nou escenari polític, que s'obri en la ciutat de Gandia, en aquesta comarca, i a tot arreu de tota Espanya, les properes eleccions del 25 de maig,
és un nou escenari polític de correlació de forces diferents. En el cas de Gandia, bueno, que aquest nou escenari polític en primer lloc va reclamar de molta cintura de les organitzacions polítiques, de molta cintura, i de posar damunt la taula els programes, els objectius principals i dir-li clar al ciutadà com se vol governar i per a què se vol governar i en qui se vol governar. Val? En Gandia, a mi vixen 8 candidatures, si podem ser presentar com a grup d'electors. Moltes candidatures en l'aspecte polític de centre-esquerra i de l'esquerra. Bé és positiu el que ha fet la proposta de Compromís i d'Esquerra Unida, perquè Esquerra Unida està reorganitzant-se, no té una presència orgànica en la ciutat ni en la comarca i que per tant tenia que sumar-se a un projecte així, perquè ho entenc jo mirant tot des d'ahir, crec que és una bona possibilitat perquè acota en l'espai del bloc Compromís i d'Esquerra Republicana i d'Esquerra Unida, perquè ha fet una convergència social, de primera, en aquesta vessant social i després política, i en definitiva acoten un poc i, totes les candidatures que des de l'esquerra estan eixint, no? Les clàssiques, queda un minut per acabar sí, el temps. Les clàssiques i les menys clàssiques. Jo he dit, el Partit Popular té un primer problema, al meu parer, en qui pot governar si se queda en minoria majoritària. Bueno, això és un problema per al centre-dreta o la dreta del Partit Popular en Gandia, no? Aquesta proposta del centre-dreta de Gandia. Socis en té i en podrà tindre, socis en té i en podrà tindre. A l'altre vessant de l'esquerra també no deixa de ser un problema, no deixa de ser un problema el dia després de les eleccions, no? Perquè, clar, està el Partit Socialista, està més Gandia, que té voluntat de ser majoritari, està el Partit Social de Gandia també, és a dir, conformar una bona voluntat a 3 o 4, això és consubstancial a la democràcia, que ningú li assusta. Això és consubstancial, el pacte no, és no consubstancial. No mos queda més temps, senyor Carrasco, vostè passa a punt i final, senyor Pérez. Bé, benvinguda siga eixa sopa de lletres, no? I en aquest cas demostra que en l'esquerra pues, n'hi ha de tot. N'hi ha gent que ha aconseguit un projecte comú i n'hi ha gent que va a la seua. La sorpresa serà, evidentment, que possiblement més Gandia siga la segon força política a la ciutat de Gandia. O la primera. No, és una opinió meua. Esperem-nos. O sigui, resulta que no existia més Gandia i vos vota tota Gandia. Em parlen molt bé les aspiracions. Altra cosa són les xifres i la història de la ciutat de Gandia. Entonces, jo em base en la trajectòria de la ciutat de Gandia, no en elucubracions. Evidentment, tots tenen dret i tots es presenten a ser alcaldes. També és cert que Gandia ha tingut un govern de Partit Socialista, Unió Valenciana i Esquerres. També hi ha que recordar-ho, eh? Sí, que tampoc passa res que sí, anem a veure. Com també podia ser que el Partit Popular, damunt, no és que tragui la majoria absoluta, sinó uno més, que de més grossos se n'han vist en la ciutat de Gandia. Aleshores, tampoc així, ningú es pot manejar-se perquè la foto encara no estan retratats. Però bé, benvinguda siga aquesta sopa de lletres i ara sabrem realment qui fa bé les coses, qui no, qui s'equivoca i en qui confia la gent. Pues no queden més de 3 mesets per a saber aquest resultat. Mentre anirem analitzant com fem tots els divendres i tots els dijous els aspectes polítics de la nostra ciutat. Senyor Carrascosa, moltíssimes gràcies. Bona nit. Gràcies a vosaltres. Senyor Pérez, moltíssimes gràcies. Senyor Just, un plaer. Senyor Navarro, sempre agraït que estigui amb nosaltres. I nosaltres és el que dèiem a vostès, són els que tenen l'última paraula. Moltíssimes gràcies, molt bona nit.